I res, obro el sobre i trec la primera figura. Mama. Què tal? Benvinguts, benvingudes una vegada més. Tornem a estar aquí al videoblog. Sí, avui vinc a parlar-vos una cosa que no sol ser bastant habitual aquí al canal, que és ni més ni menys que una col·lecció de joguines bastant especial que segurament tots recordeu i que si no l'esteu vivint ara perquè està tinguent un ressorgiment, com som de Sylvanian Families. Sylvanian Families és una marca que es dedica a fer... és complicat d'explicar, ninotets petits que són famílies d'animals, per exemple, de conills, de gossos, de gats, de pingüins, n'hi ha de tot tipus, hi ha tot tipus d'animals, i el que té de cuco és que a part de que tenen una capa per damunt que és com de vellut, que la pots tocar i és com pèl petit, a més tenen les cases, els mobles i a més que tenen un acabat molt i molt bo. Tot això surt de mitjans dels anys 80 a Japó, on creen aquesta col·lecció de joguines. La gràcia llavors és que les cosetes, les parets i demés, tots els objectes que acompanyaven aquestes famílies d'animals estaven fetes amb materials molt bons, o sigui, la fusta era realment fusta, hi havia peces de ceràmica i això amb el temps es va anar perdent i ara tot és plàstic, tot i que els acabats i el mimo que es nota darrere de tota la col·lecció és palpable, o sigui, tu toques i veus que realment són joguines que estan molt i molt bé. I el que en un principi era una cosa pensada per criatures, fins i tot en van fer sèries d'animació i de més, hi havia una sèrie sindicada, aquí a Espanya va tenir bastant d'èxit, és més, Nostalgia Pop li va dedicar un vídeo tot plegat, que us deixeu el link aquí a sota la descripció del vídeo, però amb el temps la línia aquesta de joguines s'ha passat per Soultrack, s'ha tornat a ressorgir i ja porta uns quants anys que està funcionant bastant bé i els col·leccionistes acaben sent gent bastant adulta. Sí que els infants hi juguen, però també és cert que qui es pot permetre el luxe de tenir tota la col·lecció és gent ja adulta. Però sí com sí que estan tornant a lluitar perquè torni a haver-hi públic més infantil que faci la col·lecció, que s'hi enganxi i de més, i estan provant noves formes d'explotació de tot plegat. I és del que vinc a parlar avui, que és concretament d'això, dels sobres sorpreses que han tret de la col·lecció Sylvanian Families. Si no esteu posats gaire amb el món de les joguines, últimament el que està funcionant molt bé són aquests sobres sorpreses. Super Things, que és d'una empresa catalana, és un clar exemple, la bogeria que hi ha al voltant de tot. Abans venien les figures sueltes, ara les vens amb un envoltori i ja està, sobre sorpresa, pot tocar el que et toqui, que farà que acabis col·leccionant encara més perquè mai saps el que et tocarà i et tocarà repetit i tindràs que anar comprant. Sigui com sigui, no ho veig malament, qui s'ho pugui permetre, que s'ho permeti. I no m'allargo més, perquè avui el que vinc a fer és a obrir dos sobres de Sylvanian Families, que són aquest, que és la col·lecció Baby Forest Costume Series, i un de la col·lecció Baking Baby Party Series. El primer és aquest, el Baby Forest Costume Series, que n'hi ha 8 de diferents, i ja veureu, és bastant xulo. I què tenim aquí? Doncs tenim petits personatges a Sylvanian Families, tenim el koala, tenim el conill, tenim la rateta, tenim diversos i res, l'obrirem per mirar a veure què en surt del sobre. Abans d'obrir-lo, per això us comento, això val 5 euros, no sé si als quioscos es poden trobar, però a les botigues de joguines, les jugueteries, ho trobareu bastant fàcilment. Solen estar al costat de caixa perquè són objectes molt llaminers d'aquells que criden l'atenció, i el primer que us he de dir és que veig que s'ha d'obrir amb tisores i vaig preparat per obrir-ho. Doncs ja ho tenim obert, el plàstic he de dir que és bastant bo, no és pas merda, els colors són bastant bonics i a més, i res, obro el sobre i trec la primera figura. Mama! A veure, perquè tingueu una primera impressió, és això. I abans de començar, res, hi ha un petit catàleg dins, que és el catàleg de la col·lecció aquesta, que a més té perquè vagis marcant tot el que et va sortint. Fas una creueta al costat del que t'ha sortit. I a mi m'ha sortit, si no m'equivoco, el número 3, que és un... no sé quin animal és exactament, però està acompanyat d'una avellana. Anem a obrir
Veiem que porta un blister tot al voltant de la figura. Obrim aquí el blister aquest. La veritat és que l'acabat de tot plegat és bastant mono. I aquí dins el sobre veiem que porta un complement, que és com una espècie de barret. Oh. I ara li poso el barret que han encaixat aquí a l'orella. El barret és com la closca de l'avellana. I la veritat és que és bastant xulo, m'agrada. A veure, la tela realment és tela, no és plàstic d'aquest barato, i està molt bé, les articulacions es mouen, té la sensació aquesta de vellut tot al voltant, els ulls que brillen. Ostres, doncs realment està bastant bé. A veure, 5 euros, això podem dir que és car, però dins el món del col·leccionisme, 8 peces, 5 euros, tampoc ho veig exagerat. Vale, hem obert aquest que és el de coses de forest, o sigui, del bosc i de més. Anem a provar aquest que és el de Baking Baby Party Series. Li fotem un toc de tisora i obrim el sobre, a veure què ens toca dins el blister. Al igual que l'altre va amb un blister, amb un complement, i tenim el catàleg per mirar quin personatge ens ha tocat. No porten noms i veig que hi ha des de bebès a bebès potser una mica més grans, però sigui com sigui, m'ha tocat el número 7. El número 7. El 8 és sorpresa, no t'indiquen quin és, però m'ha tocat l'anterior. El 7, que porta un got de cafè amb llet al cap. Obrim el blister, que també sembla bastant fàcil d'obrir. Sí, és bastant fàcil d'obrir. La figureta en si, que és molt maca, molt mona, la veritat. I aquí veig que porta 2 sobres de complements. Porta la tassa, que és la que anirà col·locada damunt de l'orella, i porta una altra que sembla de tela, però no sé exactament què és. És el vestidet. Mare meva, quina cocada, en sèrio, eh? És una cosa super petita, però super xula. Que he de mirar com se li posa la roba aquesta, la robeta. És un penyal. Tens que tenir unes manetes especials per poder portar això. Doncs vet aquí aquesta petita monada, que porta una espècie de penyal, o quasi un peto, podríem dir, perquè té part davantera, i el tallat aquest a l'orella. Una mica surrealista ho és. Bé, doncs ja tinc les dues figuretes. La veritat és que no ho he comentat abans, però aquí a casa sí que tenim bastantes coses al Sylvanian Families. En un principi la meva dona es va comprar la casa, que val molta pasta la casa, perquè porta llums i tot. El que passa és que s'ho va comprar, la seva idea era fer-ne col·lecció, em va anar comprant alguns però ho va deixar a banda, i ara que la meva filla ja té 5 anys i està jugant la meva filla i s'ho passa genial jugant amb fer les cuinetes, fent-li classes, i se'n munta la seva pròpia pel·li, i la veritat és que a ella li agrada i està entretingut. I jo, com comprendreu, no me'ls quedaré les figuretes, sinó que li donaré a ella, que crec que li traurà més profit que no pas jo. Però sigui com sigui, em feia il·lusió comprar-me i observar com eren aquests sobres sorpreses que han tret Sylvanian Families, que mai decepciona la marca aquesta. Ja em direu, us agraden, no us agraden? Deixeu-ho als comentaris. Si en teniu, també expliqueu què teniu dels Sylvanian Families, i ens veiem ben aviat. Porteu-vos molt i molt bé. Imagine, if you will, sitting down to your morning coffee.